També de tema, apostar per les noves tecnologies és un pas per modernitzar l'administració pública i els tràmits que s'hi fan. Permet estalviar temps i diners, ja que Ardeu ja ha començat des de fa temps a implantar-ho amb l'obertura del servei Tram per internet, que permet, per exemple, enviar una instància a l'Ajuntament des de casa a través d'internet. També s'està cablejant part del poble en fibra òptica, però amb això no n'hi ha prou, i l'Ajuntament vol ampliar encara més l'abast de les noves tecnologies al nostre poble. D'aquí a 6 mesos sabrem si els cardeuencs estem acostumats a utilitzar internet a l'hora de fer tràmits, com ara demanar una cita amb algun regidor, fer un volant d'empadronament o demanar hora per fer un casament civil, 3 dels tràmits que es poden fer a través de la pàgina web municipal. També sabrem si l'Ajuntament està prou al dia a la gestió en línia i què cal fer per modernitzar encara més els serveis que ofereix. El Consorci Local Red s'encarregarà de coordinar un pla participatiu sobre la societat del coneixement que permetrà arribar a aquestes conclusions. El primer objectiu és això, no? que sigui participatiu. Ja hi ha tota una estratègia participativa doncs, planificada amb el suport doncs, de les àrees de participació de l'Ajuntament i que d'alguna manera doncs, es basarà en això, en una primera fase, que seran enquestes i entrevistes. Òbviament es pot anar polint i avui és un dia doncs, per aprofundir-hi més, però que d'alguna manera doncs, ja estem acotant doncs, amb els potencials de Cardedeu. Primer es faran un total de 300 enquestes a ciutadans i empresaris i s'organitzaran tallers sobre gestió electrònica. Amb els resultats es podran determinar actuacions que permetran millorar la relació entre els ciutadans i l'administració via internet. Però el que sí que es vol és obtenir una diagnosi de com està el municipi en qüestió de les noves tecnologies. Com que aquest municipi no està aïllat del territori, el que sí que també es vol és, val molt bé, sabrem com estem nosaltres, però també hem de mirar una mica enfora. No és una illa enmig d'un mar, sinó que el que també hem de saber com estem nosaltres en comparació al nostre entorn i en comparació també a municipis que potser no estan tan pròxims, però sí que podrien tenir una semblança, en aquest cas, doncs, a Cardedeu. Amb aquest pla es vol implicar la ciutadania en l'ús de les noves tecnologies i generar una nova cultura de govern.